motxilla emocional. Tots i totes tenim una motxilla a les nostres espatlles que anem carregant experiències, algunes bones, algunes no tan bones, altres neutres. Llavors, què succeeix? Que quan es posem en situacions que són doncs, més negatives, aquesta motxilla comença a carregar-se unes pedres que hi ha de dos tipus. Hi ha les pedres amb els traumes en T majúscula, que són situacions en les que hem viscut doncs, un perill de mort, o hem vist algú que estava en una situació de perill de mort, ja siguin doncs, accidents de trànsit, malalties, atacs terroristes, conflictes bèl·lics, catàstrofes naturals... Llavors, aquestes grans pedres són molt espectaculars. Són situacions que són doncs, molt intenses i això també ens ho anem carregant en aquesta motxilla. I després ens trobem amb les pedres o amb les traumes de T minúscula. Són més petites, però a la vegada en tenim moltes. I són els traumes relacionats. És a dir, com amb el nostre entorn ens hem relacionat i hem tingut problemes, conflictes, baralles, discussions... I això comença a carregar-se ja, comença a omplir-se des de la infància. És a dir, des de la infància ja comencem a omplir aquestes experiències, comencem a omplir aquesta motxilla. El resultat, que ens trobem en el present amb una gran càrrega que portem a les nostres espatlles. Si això no es deslliura, és quan surten doncs, els trastorns, els mals psicosomàtics, els físics, a vegades patim doncs, de mals o de dolors de les espatlles, dels ombros, de l'esquena, dels lumbars, de les extremitats... Això és un reflex del que portem també a nivell emocional. Llavors parlem bàsicament de que tenim una part conscient, que acostuma a ser diguem, entre un 5 i un 10% es parla, i una part inconscient que acostuma a ser entre un 90-95-98% a vegades hi ha gent que acaba dient. O sigui, realment l'inconscient és el que ens governa bàsicament les nostres vides. Tot i que això moltes vegades no ens agrada escoltar-ho, perquè volem pensar que som éssers totalment relacionats, que estem controlant les nostres vides en tot moment, i realment no és així. És a dir, ens estem movent per patrons inconscients, patrons que hem anat incorporant al llarg de molts anys. Tot plegat, com comença? Doncs comença l'etapa de la gestació, és a dir, la vida intrauterina. Quan el nadó està en el ventre mater ja comença a instaurar una sèrie de patrons. És a dir, el nen o la nena que està dins del ventre mater no està aïllat del món, està molt connectat.